Des de la CUP Crida Constituent hem enviat a Mas a la paperera de la història. La persona que jo proposo per ser candidat a la presidència de la Generalitat és l'actual alcalde de Girona i president de l'Associació de Municipis per la Independència, en Carles Puigdemont. Prometeu complir lleialment les obligacions del càrrec de president de la Generalitat amb fidelitat a la voluntat del poble de Catalunya representat pel Parlament? Sí, prometo. Avui no es trenca cap acord polític. Avui un acord polític muta. La resolució de la demanda catalana es farà, per tant, d'aquesta manera. O referèndum o referèndum. Cap tribunal pot impedir que en el Parlament es debati sobre la independència de Catalunya i sobre tot allò que interessa els ciutadans i ciutadanes d'aquest país. La meva decisió de renunciar, ja ho he fet, a la meva responsabilitat com a president del Comitè de Govern. Desgraciadamente no han salido vencedoras de esta votación y por tanto he anunciado al Comité Federal la dimisión de la Comisión Ejecutiva Federal y también de mi persona como secretario general.